Bona tarda. El torneig júnior de bàsquet Ciutat de l'Hospitalet va agafant forma. Si fa una setmana, des del club organitzador, el Club Bàsquet l'Hospitalet, s'anunciaven les dates del 15 al 17 de desembre i també els equips participants. Aquest cap de setmana s'ha publicat la composició dels dos grups. El grup A hi seran el Barça, l'equip canadenc del Fort Erie International Academy, el València Bàsquet i l'OSPI, mentre que al grup B hi haurà el gran dominador dels darrers anys, el Real Madrid, juntament amb el Joventut de Badalona, l'Estrella Roja de Belgrat i el Manresa, un cartell molt potent que fa que ja tinguem ganes que comenci el torneig. Al llarg d'aquesta setmana us donarem més detalls. A partir d'ara, el que fem és donar el tret de sortida a l'ELAC en joc amb els titulars. Empat a 0 entre l'OSPI i el Reus. Els riberencs sumen un punt que serveix per retallar distàncies amb el líder l'Olot, que perd a casa davant del Prat. Derrota del Sandal Electroclima, Club Bàsquet l'Hospitalet a la pista del Sant Feliuenc per 20 punts de diferència. L'equip torna a signar un mal tercer període que el condemna per la resta del partit. Treballada victòria del Bellesport davant del Picassent per 6 a 4 a la segona B de futbol sala. Els de Bellvitge es situen en setena plaça a només 2 punts de la tercera posició. L'OSPI va empatar sense gols a l'estadi municipal contra el Reus Redis i no va poder aprofitar el fet que aquesta jornada cap dels 6 primers classificats va guanyar els seus respectius partits. Tot i així, el punt sumat serveix per situar-se a un punt de l'Olot, primer classificat, i empatar amb el Tona a la segona plaça. Un Tona que, per cert, serà el proper rival dels riberencs diumenge vinent. Pel que fa al partit, l'OSPI es va trobar davant un Reus que va venir clarament a defensar i també a aprofitar les contres per fer mal, un guió que els va funcionar i que va anul·lar les idees ofensives dels riberencs. Segurament la millor notícia va ser una jornada més no encaixar cap gol. Iker Alquézar, bona tarda. Quina llàstima no aprofitar que ningú de la part alta de la classificació va poder guanyar. Què tal, Sergi? Doncs sí, és un punt que valorem positivament perquè et fa estar un puntet més a prop de l'Olot, que va perdre. També ho va fer el Tona, però clar, et queda aquesta sensació de que amb un golet només guanya per 1-0, amb un gol més doncs estaríem primers i traient-li un punt a Olot i dos al Tona. Una llàstima, ara ho comentarem, perquè el primer que fem ara és repassar els marcadors d'aquesta jornada. La Fundació Esportiva Grama guanya per la mínima a casa seva el Vilafranca. També guanya el Sant Cristòbal a casa 2-1 a l'Escala. En canvi, el Mollerussa va perdre davant de la Rapitenca. La Pobla de Mafumet i la Muntanyesa van empatar sense gols. El Castelldefels supera el proper rival de l'OSPI 2-1. El Peralada guanya a casa 2-1 al Vilassar de Mar. El Prat dona la sorpresa i guanya 0-1 al camp del líder, l'Olot, i el Girona B també guanya per la mínima, també com a visitant, en el seu cas, al camp del Badalona. Pel que fa a la classificació, tot i la derrota a casa, l'Olot es manté com a primer classificat amb 21 punts. Segon, puja una posició, és a l'OSPI amb 20, els mateixos punts que el Tona. La setmana vinent, depenent del resultat, veurem qui es queda amb aquesta segona plaça. En quart lloc és el Reus i en cinquena posició i tancant la zona que dona dret a jugar play-off descens a segona federació, veiem a la Pobla de Mafumet. Pel que fa a la part baixa, veiem que la Rapitenca, tot i la seva victòria, continua a la cua de la classificació amb 7 punts. Un punt per sobre hi ha l'Escala i el Vilafranca amb 10 seria l'equip que tancaria la zona vermella, la zona de descens directe. I el partit de l'OSPI, que vam veure ahir, va començar, hem de dir, amb un homenatge al soci Joan Pujol i Riera, soci número 1, que li van donar l'insígnia d'or i brillants pels més de 50 anys com a soci. Recordem que fa unes setmanes, quan va haver-hi l'homenatge als 8 socis més antics, amb més de 50 anys, el soci Joan Pujol i Riera no va poder anar i per això se li va fer l'homenatge ahir. Ara vèiem Iker, a la parella d'entrenadors, el Joan Sánchez, amb el Diego Quintero, presenciant el partit, que bé, no va ser del tot profitós per l'OSPI. Bueno, tenim la sort de que aquest tàndem de Joan i Diego tornen la setmana vinent al partit contra el Tona, però van a veure d'estar a la grada veient aquest partit que, com has dit al principi, el Reus va sortir defensiu, van saber
formar un bon bloc que va frenar l'Ospi, podem dir, i un empat sense gols que, bueno, com hem dit, ens permet seguir a dalt de la classificació, però amb aquesta sensació de que si alguna oportunitat hagués entrat estaríem primers i haguérem aconseguit la victòria. No sé si esperaves més del Reus. Al final és un equip, doncs, amb una bona plantilla, bons jugadors, dissenyat per jugar a play-off d'ascens, i que vingui amb aquest plantejament tan defensiu sorprèn també, no? Bueno, sí, el Reus és un equip que, tot i ser un equip que acaba de pujar aquesta temporada mateixa a tercera federació, sabem que estarà dalt, sabem que lluitarà per aquestes posicions de play-off, i la veritat que fora de casa portava unes xifres i uns números que no eren del tot fiables, només una victòria com a visitants fèiem creure que podíem haver-los guanyat, però bueno, van treure un plantejament que crec que estava molt ben preparat per enfrontar l'Ospi i l'entrenador va valorar com un punt positiu el que van aconseguir contra nosaltres. L'Ospi també, com tu dius, podia intuir aquest plantejament del Reus. Potser va mancar generant més ocasions, no? Van haver-hi poquetes. Bueno, no van haver-hi moltes i penso que les més perilloses potser es van inclinar cap al costat del Reus, que va tenir molt bones oportunitats també per marcar, però les poquetes que vam tenir van estar a prop, un xut de Marc Vicente que hem vist amb anterioritat i alguna més que, bueno, amb una mica de sort es podia haver inclinat el partit per qualsevol dels dos equips. Sens dubte, suposo que coincidiràs, la millor notícia és una jornada més, cap gol encaixat. Sí, en 10 jornades que ja portem, que ja és bastant, tenim 3 gols en contra i a l'estadi municipal d'Hospitalet, jugant com a locals, el Prat és l'únic equip que ens ha marcat i només va ser un gol en aquella derrota per 0-1. Per tant, quan juguem a casa, només un gol encaixat en 5 partits parla molt bé de la defensa i penso que si ajustem i es treballa una miqueta més l'acert de cara a porteria, estarem a dalt perquè marcar ens hi costa molt marcar. Queda clar que per lluir de defensa, per lluir de 0 gols encaixats, treballa tot l'equip, treballa la línia defensiva, però també aquest home, no? L'Adrià Aliaga, que bé, que ha tornat amb un bon nivell de joc, d'aturades, de concentració, de tot plegat, no? Sí, Aliaga porta una temporada boníssima, també la defensa, i ahir justament va ser un dels millors partits de Aliaga aquesta temporada, penso. Quan va haver d'aparèixer va estar providencial i va fer un molt bon partit, al igual que el porter del Reus, que penso que tant Aliaga com el seu porter són els dos grans culpables de que el resultat d'ahir fos 0-0. Hem parlat de línia defensiva. Si parlem de línia d'atac, una jornada més que no podem comptar amb Sanko. S'ha de tenir paciència, no cal tenir pressa. També ho comentàvem abans, a micròfon tancat, és molt d'hora per forçar la musculatura, per forçar els jugadors. I per aquells que diuen on és Sanko, demana paciència, no? Sí, penso que és la primera volta i no hem de fer bulleries amb Sanko de voler tenir-ho ja. Òbviament tenim més davanters que, bueno, pel que sigui, doncs ara mateix els gols estan costant, però en quan arribin penso que amb Sanko o sense, la davantera que té l'equip és molt bona i només falta canviar aquest xip i tornar a creure'ns que podem marcar i que som un bon equip golejador i els gols i les victòries tornaran a arribar, segur. Doncs ara, si et sembla, Iker, escoltem què es va dir a la sala de premsa després d'aquest partit, on va parlar Joan Sánchez, tot i que va veure el partit des de la grada, suposem que donar alguna instrucció, no sabem de quina manera, però donant-la, i veiem què van comentar en sala de premsa. Hem de tenir present, no?, que el Reus és un equip que és equip de play-off, té molt bon equip i que, bueno, és un equip que no ha concedit gaire a nivell defensiu i, bueno, que és un equip complicat, no?, que sí que és veritat que avui potser no hem estat bé, no? No hem estat del tot bé i bueno, dues o tres ocasions que hem tingut no les hem sabut aprofitar i ells sí que amb transicions, no? Hi ha hagut un parell de transicions que sí que ens han pogut fer mal, no? Però bueno, hem de valorar positivament l'empat perquè realment és un equip molt complicat. Com ha estat el partit, bueno, han tenido ellos 4 ocasiones claras que Aliaga ha estado acertado. Lo que tú dices un poco, hemos tenido mucho dominio, pero nos ha faltado un poco de fluidez y un poco más de ritmo para hacerle más daño, porque ellos son un equipo que se replegan mucho y cierran mucho las líneas. Y bueno, el punto bueno, pues sí y no. Nosotros siempre salimos a ganar, pero después de cómo se ha dado el partido, pues lo hacemos bueno. Doncs coincideixen Raúl Martínez i Joan Sánchez que el punt no és bo. S'insistia en roda de premsa dient: ei, heu empatat contra el Reus, i cap dels dos estava d'acord amb això. Ho veien insuficient.
Va ser un partit molt igualat, però m'agrada aquest punt d'ambició que tant Raül com Joan van demostrar, dient que bueno, el punt es podia considerar bo si guanyem aquest proper cap de setmana al Tona, perquè seria un bon punt, però clar, ho hem de fer bo el proper diumenge. El que tu dius, Iker, compta perquè el proper diumenge el rival, a l'Hòspit, un desplaçament més que complicat, el rival serà el Tona, al seu camp, que ara mateix té els mateixos punts de la classificació, un Tona que només ha cedit un empat a casa aquesta temporada, va ser davant del Peralada, i que tan sols ha encaixat 3 gols al seu propi camp. Un partit molt difícil. Sí, serà un partit complicat, el camp del Tona mai és fàcil, la veritat. Però a més, bueno, pel fred, és un camp que està molt a prop de la muntanya, a més el públic està molt a prop del terreny de lloc i fan aquesta pressió, per tant ha de ser un dels dies que l'Hospi mostri la seva cara d'equip guanyador, d'equip que vol estar a dalt de tot, i hem de fer un molt bon partit per poder guanyar el Tona. Arribem empatat a punts, 20 punts al Tona i 20 l'Hospi, per tant el que guanyi superarà l'altre equip a la classificació. A més, un partit que pot ser clau a final de temporada en el cas de que hi hagi empat a punts, doncs és important doncs, guanyar camp del Tona. Sí, és un dels equips que millor ha començat la temporada i la seva tercera posició a la Lliga ho reflexa, i per tant hem de saber jugar aquest partit amb, com tu dius, el gol a baraix a la ment i també la importància de guanyar per seguir ficar la pressió a l'Olot, que si estan primers però que no es poden relaxar, i allunyar-nos del Tona, que si els guanyem posaríem un més 3 de diferència amb ells, que seria molt important. I hauré de saber si la crisi de l'Olot s'allarga i ja veurem què fan la propera jornada. Això ja és futbol ficció, ja veurem. Doncs sí que era el Kézar, una setmana més. Gràcies per posar llum al partit de l'Hospi i ens retrobem el proper dilluns per comentar aquest partit entre el Tona i l'Hospi. Molt bé, Sergi. Gràcies, Iker. Doncs el futbol continua sent protagonista, l'Elec en joc. El que fem ara és posar el focus en els equips de la ciutat que disputen categories territorials. Com cada dilluns, fem un repàs als marcadors de la jornada. A la primera catalana masculina, derrota del Gornal al camp dels Sitges després d'encaixar els 2 gols a la segona meitat. A la segona catalana masculina, a la Uni Bellvitge, ara ho veurem en imatges, aconsegueix empatar en el darrer sospir davant del Levante Les Planes. També empata la Fundació Acadèmia a casa davant del Ciutat Cooperativa. A la segona catalana femenina, la Florida guanya per 5-2 al Martinenc B. L'Albirrojita aconsegueix la primera victòria de la temporada, ho fa en el camp del Cerro, i el Sant Vicenç dels Horts guanya amb molta claredat al Gornal. A la tercera catalana masculina, derrota, podem dir, sorprenent de l'Atlètic Sant Just, del Camp Buixeres, volem dir el camp de l'Atlètic Sant Just B, que el fa baixar a la setena plaça. L'Albirrojita empata a 0 i es posa en quarta posició. El Campí perd el camp del Can Clota i ja suma 106 jornades sense guanyar. A la quarta catalana masculina, victòria de la Fundació Esportiva, l'Hospitalet Atlètic, que el situa en quarta posició. El Barcelona Sporting Club ja acumula 5 jornades sense guanyar. L'Atlético Marina cau fora de casa. L'Hospitalense continua líder en solitari de la quarta catalana, després de guanyar per 4-1 a l'equip B dels veterans de Catalunya. I el Coiblanc Torrassa empata fora de casa a un gol i es situa en tercera posició. Empat just entre Unificació en Bellvitge i Levante Les Planes en un partit obert i amb molts gols. Es va avançar el conjunt hospitalenc amb gol de Mohamed Lamas. Xut ras des de fora de l'àrea, molt a prop del pal, dret del porter. El Levante Les Planes, entrenat per l'ex-tècnic del Pubilla Casas, Carlos Rodríguez, va reaccionar de seguida. L'empat va ser un gran gol de Mamadou Sidi. Era l'1-2 i pocs minuts després va ser obra de Maximiliano Pellejero. Abans del descans, la Uni Bellvitge va tornar a empatar el duel, 2-2. Bona jugada individual i gol d'Iverson José Guante. El pas per vestidors no va ser bo per la Uni, que va perdre cert domini del partit. El Levante Les Planes ho va aprofitar per avançar-se amb un gran gol des de fora de l'àrea de Borja Ollayer. L'expulsió d'Àlex Domingo al minut 62 semblava deixar el partit molt coll amunt per a la Uni, i el cert és que l'equip de Jacobo Rivera no va tenir moltes ocasions. Una de les poques aproximacions a les acaballes del duel va acabar en penal a favor dels hospitalencs. Antoni Josué Ramírez no va perdonar des dels 11 metres i va marcar el definitiu 3-3.
Me quedo con eso, ¿no? Que con uno menos hemos apretado y hemos conseguido empatar. Todo y que creo que el primer gol suyo pues es un error nuestro, y segundo gol pues es la pérdida de Río medio campo y nos ha penalizado mucho. Creo que el primer gol es una peinada, que no estamos a segunda jugada y luego pues saltamos mal, no somos capaces de contrarrestar el uno contra uno, que pienso que si lo contrarrestamos hubiese sido el partido diferente, sobre todo el resultado. Cada punt és important en aquesta categoria i avui pues, hem patit els últims minuts, ja que ens hem quedat amb un jugador menys i bueno, sí, la veritat que seguir puntuant sempre és una cosa bona i intentar-ho fer bo la setmana que ve a Moja, a veure si ens portem els 3 punts allà. Aquest dissabte i en directe per televisió de l'Hospitalet, el Sant Andreu Electroclima Club Bàsquet l'Hospitalet va caure per 20 punts a la pista del Sant Felinguenc. Una derrota que segurament s'explica per la mala segona part de tot l'equip. Enric Bonet, bona tarda. Si la derrota fa una setmana a la pista del Fibui Palma va deixar bones sensacions, aquesta, la pista del Sant Felinguenc, tot el contrari. Tot el contrari, bona tarda a tothom, perquè a més l'equip perd de 20, només anota 64 punts. Ara mateix el seu Hospitalet té problemes en l'anotació clars i evidents, i a sobre, el tercer quart, una vegada més, es demostra fatídic pels interessos de l'equip de Claudio Jorquera, i bé, evidentment queda molta temporada, però hem de posar les lupes en aquest aspecte. Crec que l'Andrés Rubio, quan feia la crònica del partit, comentava, ara potser m'equivoco la xifra, però crec que de tots els partits, crec que només ha guanyat l'Hospi un tercer període. Sí, això sí. És preocupant. És preocupant, i va ser un partit que vam guanyar, però clar, tota la resta, d'alguna manera, és il·lustratiu de com està fent les coses ara mateix el CB. Una de freda i una de calenta, això sí, eh? Ara comentarem amb més detall. De moment el que fem és repassar els resultats que s'han donat en aquesta última jornada al grup est de la Lliga Lep Plata. El Fibui Palma perd a la pista del proper rival de l'Hospi, l'Alginet. L'Horta Godella també guanya fora de casa, ho fa per 4 punts a la pista del Salou. Guanya també el Benicarló, l'actual líder, per 5 punts de diferència a la pista del filial del Gran Canària. El Prat cau a la pista del Sant Antoni d'Eivissa. El CB Tarragona aconsegueix la seva primera victòria aquesta temporada a la pista del Bàsquet Palma. I per últim, el Mataró cau a casa davant del Cartagena per 8 punts de diferència. A la classificació, el Benicarló continua com a líder en solitari. 7 jornades, 7 victòries. Li segueixen amb una derrota en el seu casiller el Cartagena i el Bàsquet Sant Antoni. Amb un balanç de 4 victòries, 3 derrotes i en 3 conjunts, Prat, Salou i el Ginet. Després tenim un grup de 4 equips amb un balanç de 3 victòries, 4 derrotes. Són del Sant Feliuenc, Bàsquet Palma, Fibui Palma i el Sandà Electroclima CB l'Hospitalet. Per sota, Mataró i Gran Canària B. I per últim, els dos equips que ara mateix perdrien la categoria són l'Horta Godella i el CB Tarragona, tots dos amb només una victòria. I el que dèiem, un partit on s'esperava potser més del Sant Andreu Electroclima CB l'Hospitalet, sobretot per això, per les bones sensacions que havia deixat el darrer partit, que tot i perdre, l'equip va lluitar, va competir. Sí, però no, aquesta temporada, bé, de moment 3 victòries en 7 partits, no és per desesperar-se, però evidentment la victòria davant del CB Prat potser ens va fer somiar massa aviat. Hi ha una dada que jo crec que il·lustra molt bé el que va ser aquest partit. A la pintura, el Club Bàsquet Sant Feliueny va anotar 42 punts dels 84, és a dir, exactament la meitat. Això demostra clarament el domini a la zona dels locals. Mentre que el CB l'Hospitalet va anotar 41 punts des de la banqueta. I ara veureu per què. Ara mateix el CB l'Hospitalet, que és el segon pitjor atac de la conferència est, però el que és pitjor és que és el segon pitjor atac també de tota l'Alep Plata. Dels 28 equips seria el 26è pitjor atac. En canvi, té millor defensa que no pas el CB Prat, el CB Salou o el Fibui Palma, equips tots ells que estan per sobre la classificació del CB l'Hospitalet. Què és doncs el que va passar el dissabte? Mireu, Guim Expósito, el número 3,
ens va anotar 21 punts, va capturar 5 rebots, 9 assistències, 5 recuperacions i 7 faltes rebudes. Un 34 en total de valoració per un home que va ser l'MVP del partit i que ja va ser, en el seu moment, a la jornada 3, MVP de tota l'Alep Plata. Ben acompanyat amb Samuel Taibo, el número 6, que va acabar amb 11 punts, 5 rebots i 4 taps, bons números per l'ala pivot hongarès i, lògicament, un tercer home, com sempre, Adrià Kudinacs, que va acabar amb 16 punts, tot i que va fallar 5 triples. 8 rebots també va sumar Kudinacs amb 4 assistències, 2 recuperacions, un tap i 4 faltes rebudes. Molt concentrat el Club Bàsquet Sant Feliuenc, que només va perdre 6 pilotes al llarg del partit. I el Sevilla l'Hospitalet es va trobar com aquell que un dia, un mal dia, de fet, surt de casa i quasi tot li va en contra. A la direcció, l'Adrià Rodríguez, que només va estar 6 minuts en pista, ve d'una lesió. A la zona, el Dan Radnous no va fer un mal partit, 9 punts, 6 rebots i un tap, als quals hi va ajudar, com sempre, Ronald Elsnis, amb 4 rebots més. Però tot això va ser insuficient davant un equip, el CB Sant Feliuenc, que es va imposar en tots i cadascun dels quarts. Els encarregats de l'artilleria tampoc van tenir el dia. Bakir Serdarevic només anota un triple. I entre el Joan Pardina i l'Albert Toms només van anotar 9 punts, tot i que cadascú va agafar 6 rebots. Tot negatiu, doncs? No, tot no. Guillem Sabatés, que va anotar 12 punts la setmana passada davant el Fibgui Palma, en va sumar 8 més el dissabte. És molt important com es com Guillem Sabatés comencin a entonar-se. El Nil Baqués, 9 punts, tot i que va estar desencertat en els tirs de camp, però 4 vegades van a la línia al tir lliure i 4 que els va transformar. I sobretot, l'emergència, amb B, no amb A, l'emergència de l'Arnau Tarrida, 6 de 7 en el tir de 2, un triple, 18 punts en total, màxim anotador de l'equip, 8 rebots, màxim rebotejador de l'equip, 4 faltes rebudes, al igual que el Nil Baqués, els dos que més en van forçar, i, això sí, el problema va ser col·lectiu, eh? Per molt que fes l'Arnau Tarrida, poques recuperacions, només 3, 14 pilotes perduda i un petit pas enrere. Petit pas enrere i altres aspectes per comentar. A l'Hospi li manca un pivot d'alçada corpulent, això està clar. El bo del Nous, del Chicken, aporta moltíssim, crec jo, en la faceta ofensiva, però falta més múscul a la pintura. De fet, va haver-hi un moment, no?, que tenia els dos pivots, el Sant Feliuenc, carregats amb 2 faltes cadascun, i no era l'Hospi capaç, no?, de generar joc allà, per intentar encara carregar-los més de personals. Veurem si això s'acaba produint o no, vull dir l'arribada d'un pivot. El que sí sembla que arribarà, i això ho estem encara acabant d'engestir, és que hi ha un rumor que sembla ser que podria haver-hi un debut aquest proper dissabte, a la propera jornada de Lliga a casa, contra el Ginet, i és que el Club Bàsquet L'Hospitalet té molt avançades les gestions per incorporar un jugador de molt nivell a l'equip, un jugador provinent de la primera divisió universitària nord-americana, que aquest estiu havia fitxat per un club que juga Eurocup. Aquest club no li pot donar continuïtat, ha hagut de tornar a Estats Units aquest jugador, però el representant ha trucat al Club Bàsquet L'Hospitalet per veure si hi ha la possibilitat, doncs, que aquest jugador, doncs, defensi la samarreta riberenca. El club, lògicament, ha dit benvingut. Això sí, hi ha una clàusula, que és que en el moment que aquest jugador rebi una oferta d'un club superior, haurà de marxar. Un jugador que hem de dir que amb unes estadístiques molt bones a la primera divisió universitària. Va fer de promig la temporada passada 31 partits jugats, amb una mitjana de 25 minuts disputats, 15 punts, 9 rebots i 17 de valoració. Estem treballant per veure el nom i la posició d'aquest jugador, no sabem més, però és un fitxatge de pes. No és per presumir, però ja sabeu que si una cosa faig és mirar molts partits de la Lliga Universitària, masculina i femenina, i encara no he esbrinat qui dimonis deu ser. També em miro bastant l'Eurocup, com molts de vosaltres, evidentment, perquè és on juga el Joventut de Badalona, entre d'altres, i és una gran competició, tot i que està sempre a l'ombra de l'Eurolliga. El que vull dir és que aquest fitxatge promet molt. Nosaltres estem especulant, és cosa nostra, que no sigui un club el que l'ha fitxat, que sigui d'Israel.
i per la guerra amb Gaza, doncs clar, aquests equips israelians ara mateix no poden jugar a casa els seus partits. Cal veure només el Maccabi Tel Aviv els problemes que està tenint. I nosaltres especulem que sigui un club d'Israel que juga a Eurocup i clar, aquest jugador ha dit, doncs si no puc jugar a Eurocup, doncs me'n torno als Estats Units i per això ara ha estat oferta al Sevilla l'Hospitalet. En tot cas, en el moment que sapiguem al 100% l'arribada d'aquest jugador, doncs l'anunciarem com no pot ser menys. Fet aquest parèntesis, que t'ha deixat una mica així... Sí, és que segueixo menjant-me el cuc, qui dimonis deu ser. El que fem ara és escoltar què es va dir després d'aquesta derrota a Sant Feliuenc, que no ho podem oblidar, l'equip va perdre per 20 punts, i què van dir tant l'Arnau Tarrida com l'entrenador Claudio Jorquera. Bé, crec que sobretot la intensitat, no? Ells defensivament han sigut molt superiors a nosaltres, han corregut molt fàcil els contraatacs, i nosaltres no hem sabut defensar-ho bé i això ha sigut un problema, no només la segona part, sinó també la primera. Sí, potser sí. Bé, he estat bé la segona part, això sí, però bueno, de poc serveix si després hem estat molt malament en defensa i no hem defensat bé en moltes situacions. Bé, la Lliga és molt llarga, són molts partits, ara ho comentàvem a la xerrada, que la Lliga és molt llarga, queden molts partits i que de ben segur que ho traurem endavant. Sí, superior físicamente, superior en el juego medio campo. No, como te digo, hay que reconocer que se han combinado dos cosas. Un muy buen partido de San Feliu y un mal partido colectivo e individual nuestro. Lo positivo de esto es que, claro, son dos partidos fuera de casa que hemos tenido, que perdimos. Y nos toca volver a casa y esperamos poder ahí ya tomar un registro positivo nuevamente para nosotros. Esa es la parte buena de todo esto que nos ha dolido. Doncs el proper rival de l'Hospi serà el Ginet, sisè a la classificació, amb un triomf més que l'Hospi, però sense cap victòria al seu casiller com a visitant. Això de moment doncs, crida l'optimisme. I vindrà amb la moral alta, perquè van doblegar el Fipwith Palma per 66-58 aquest cap de setmana. Molt important el darrer quart, on van aconseguir vèncer 19-9, allà és on van trencar el partit definitivament, l'equip que entrena Anna Montañana, una llegenda més que ens visita aquí a Hospitalet, al Poliesportiu Municipal del Centre. I és un equip que bé, a priori, no tindria per què ser d'aquells equips impossibles. El Sevilla l'Hospitalet jo crec que pot guanyar amb el caliu, evidentment, de les seves seguidores i seguidors. És un equip que com a màxim anotador té a Miguel Martínez, que supera pels pèls els 11 punts. En els rebots destaca Christopher Murray, que no arriba als 7 rebots. No veiem que Dan Radnouls en té més de 8 per partit i el Joan Pardina 7,5, quasi 8 també. O sigui que en la faceta rebotejadora, Sevilla l'Hospitalet li treu 8 rebots al Safir Fruits del Ginet. L'únic problema és que els valencians recuperen moltes més pilotes que nosaltres. Això també ho hem de tenir present. Doncs partit important per això, per no caure en aquestes últimes posicions i almenys mantenir-te, no?, en aquestes setena, vuitena, novena plaça, que dona certa més de certa tranquil·litat. Escolta, Enric, ara tocaria fer l'amunt i avall, però et convido a fer-lo després, perquè vull que et quedis aquí una estona més a la secció del bàsquet, perquè després de repassar els marcadors, que ara ho farem, parlarem de la darrera victòria del Club Esportiu Joventut l'Hospitalet a casa davant del Joventut Les Corts. Tu vas ser-hi present, tu ho vas narrar i ara ho comentarem, però abans anem a fer un repàs de tots els marcadors del bàsquet territorial. Comencem per la Supercopa Femenina, que tot seguit veurem imatges, que va guanyar el Joventut l'Hospitalet 45-39 al Joventut Les Corts. A la Copa Catalunya Masculina, doble victòria hospitalenca. L'Aico i Blanc guanya la pista de l'Àguiles, es situa tercer amb un balanç de 5 victòries, 2 derrotes, i el Tecla Sala es posa co-líder de la Copa Catalunya després de guanyar el Tarragona B, amb un balanç de 6 victòries i una derrota. La primera catalana masculina, derrota del Sant Josep Obrer a casa, victòria del Centre Catòlic l'Hospitalet, que es posa líder de la Lliga, i també victòria, volem dir derrota, del AS. A la primera catalana femenina, l'AS va sumar la segona victòria consecutiva per 2 punts a la pista de Sant Joan d'Espí i ja puja a la desena posició. A la segona catalana femenina, derrota del Sant Josep Obrer i també de l'AEC Collblanc. Passem a la primera territorial masculina, on el Club Esportiu Joventut l'Hospitalet va caure per 4 punts
mentre que el Club Bàsquet Bellvitge va guanyar de 5 a la pista del bàsquet a Esplugues. A la primera territorial femenina, victòria del Centre Catòlic i derrota a casa del Tecla Sala. I acabem amb la segona territorial masculina, després que el Bellesport guanyés clarament el Sitges B i ja és setè a la classificació. Doncs ahir diumenge, nova victòria, Enric, del Club Esportiu Joventut L'Hospitalet per seguir co-líder de la Supercopa Catalana Femenina juntament amb el Manresa i el Draf Gramenet. Tot i el resultat, el partit va costar Déu i ajuda tirar-lo endavant, eh? Diria que només jo vaig sortir content amb aquesta victòria. És d'aquells partits grisos que a ningú li agraden. El primer quart guanya, anota només 10 punts el Joventut L'Hospitalet. A la mitja part anaven 17-21. Aquest és l'únic triple de les noies de negre en tot el partit. 18 llançaments i només un triple. Aquí vam estar nefastes, és veritat. Però m'agrada sempre recordar que la temporada és pràcticament impossible estar a tot gas des del principi fins al final. I ahir era un partit que tenia tres trampes. La primera, que l'equip jugava en una pista que no li és coneguda. La segona, que el Joventut Les Corts venia d'una derrota molt dolorosa davant el Samà Vilanova el cap de setmana passat. I la tercera, com dic, que l'equip no pot estar a tope des del primer dia fins a l'últim. I això ho hem de tenir sempre molt present per bé que després ens n'oblidem molt fàcilment. De totes formes, Judit Turrion, aquí la tenim en imatges, va acabar amb 11 rebots, una setmana més, com destaca la 23 a la zona. La Paula Gili va acabar amb 16 punts, si no em falla la memòria, i perquè va ser expulsada per faltes, perquè si no hauria fet un autèntic strip, la 19, que també porta una temporada sideral. I la Laia Enduques, a qui la veiem aquí al final, va acabar també amb 11 rebots, el qual és un autèntic, una lliçó a la zona. Doncs anem a escoltar què van dir les protagonistes després del partit. I no hem entrat, no sé si tots aquests factors també han ajudat. Si estigues que no són nostres, tirs alliberats, que estem acostumats a que ficar tirs lliures, no? però sí, ha costat molt. De moment avui doncs, disfrutarem de la victòria i demà haurem de pensar molt i molt com encarar tots aquests partits i poder doncs, ser nosaltres mateixes als 40 minuts. Teníem plantejat un pla de partit contundent, que sabíem el que anàvem a trobar-nos i a jugar, però bueno, aquí al final el que dius, no? La presentació abans, l'equip una miqueta que et confies d'aquesta anar baix, però bueno, al final donen guerra i no es donen per vençudes i bueno, al final l'hem pogut treure, però patint. Doncs precisament el Club Esportiu Joventut L'Hospitalet va presentar aquest diumenge tots els esportistes que formen part del club. En total van desfilar per la pista de l'Hospi Nord uns 320 esportistes en una jornada que sempre porta molta satisfacció, sobretot entre els més petits, enguany el Joventut L'Hospitalet compta amb tres seccions, bàsquet, futbol sala i frontenis. Tot i que el bàsquet femení continua sent l'àrea més potent de l'entitat, el cert és que el bàsquet masculí i el futbol sala han crescut de forma evident en els darrers temps. En total tenen ara mateix 17 equips de bàsquet, 9 femenins, 7 masculins i l'escoleta. I 9 conjunts més de futbol sala. En total, com dèiem, 320 esportistes que formen part de la gran família del Joventut L'Hospitalet. I és molt reconfortant veure que et ve la gent i t'apoya i està amb tu per tirar endavant el club, per tirar endavant el club, per tirar endavant tots els problemes i totes les coses que hi hagin. Ja estic triquitat. A mi m'agrada jugar a futbol sala perquè crec que és una emoció molt gran sentir que tens l'apoi del teu equip. Joventut L'Hospitalet és el club de l'Hospitalet. Jo he jugat sempre també com a jugador des dels 5 anys al club i sempre és el club de referència dins de la ciutat. Al ser los seniors somos los veteranos de representación. Claro, somos, entre comillas, los referentes para estos niños. ¿De dónde pueden llegar si siguen practicando baloncesto? Claro, es un orgullo, entre comillas, poder ser un ejemplo para ellos. I també va presentar els seus equips de bàsquet al Club Tecla Sala en una jornada que es va poder viure aquest diumenge al poliesportiu municipal del Centre Marcel·lí Maneja. El club col·legial compta en guany amb 22 equips, entre els que competeixen a la Federació Catalana de Bàsquet i els que ho fan
amb el Consell Esportiu de la ciutat. En total són uns 300 esportistes, rècord de l'entitat. Cal recordar que el Tecla Sala va canviar de junta directiva la temporada passada amb Juan Antonio Porto com a nou president i que aquest any també hi ha hagut canvis de coordinadors amb Cristian Gómez i Pedro Cerdán liderant la parcel·la esportiva. Entre els objectius que es marca el club, es vol continuar creixent de forma quantitativa i qualitativa, a més de seguir potenciant els diferents esdeveniments que organitza l'entitat, com el torneig de bàsquet femení, el memorial Pau Balaguer i les trobades d'escoletes. I la veritat és que estem en un any bastant important per nosaltres, perquè hi ha hagut el canvi de junta i sobretot un canvi de coordinació, no? I això significa doncs, molts canvis interns dintre de lo que és el Tecla. Nosaltres som dels que pensàvem que, bueno, que feia falta a fer un impuls cap endavant, no? I en aquest sentit el que hem intentat és fer aquest impuls sobretot qualitatiu i també una mica quantitatiu. Pues yo llevo toda la vida en el Tecla Sala, llevo 25 años ya, soy el más mayor del club, creo, junto a Alberto Martínez. Y nada, es un placer y un orgullo y es muy bonito representar al sènior i al club entero. Per mi el Tecla Sala és una família, és estar rodejat de gent a la que al final acabes estimant i és com viure en confiança, tots junts, el dia a dia, treballar junts, és un equip i la veritat que és una bogeria formar part d'aquesta família. Doncs Enric, un plaer haver poder compartir la secció de bàsquet sencera amb tu i res, ja acomiadar-te, deixar la secció amunt i avall per la setmana vinent i ens retrobem el proper dilluns. Estem sòlids, ja ho veieu. Fins dilluns que ve, salut i bàsquet. Doncs tanquem aquí la carpeta del bàsquet i anem ràpidament a la publicitat. Encetem ara l'espai dedicat al món poliesportiu. El primer que fem és mostrar els darrers marcadors d'aquest cap de setmana. En futbol americà, els quarts de final de la Copa d'Espanya, gran victòria dels pioners l'Hospitalet al camp dels Osos Ribas. Ara els pioners disputaran les semifinals al cap de setmana del 25 i 26 de novembre contra els Dracs de Badalona. En rugbi, la divisió d'honor catalana femenina derrota de l'Hospi al seu camp davant del Catalunya Central. Parlem ara de futbol sala, concretament de la segona divisió espanyola femenina, on l'ex l'Hospitalet va registrar la primera derrota de la temporada. Va ser a la pista del Castelló per un gol de diferència. A la segona B masculina de futbol sala, el Bellesport va guanyar 6-4 al Picassent. Tot seguit en veurem imatges. A la divisió d'honor catalana masculina, doble victòria. Primer de l'Alenya, 4-0, que situa en novena plaça, i també de l'Aix per 7-4 davant de l'Arrels, que el situa en quarta posició. A la primera divisió catalana masculina, empat del Pla Llobregat a la pista del futsal Alf. En voleibol, a la Superliga 2 femenina, la categoria de plata, el Ramon Soler, Club Esportiu Voleibol Hospitalet, va caure a la pista del Sóller. La propera jornada, partit molt important, a la pista del Cué, al Vall d'Hebron. A la primera divisió espanyola, masculina, en aquest cas, l'Hospi va guanyar 3-1 al Llars Mundet. En waterpolo, a la categoria de plata espanyola femenina, boníssima victòria de la S a la pista de l'Elx. Les de Santa Eulàlia es situen terceres, a només 3 punts del líder, el Vallirana. A la Lliga Catalana de primera divisió masculina, derrota per un gol de diferència de la S a la piscina del Manresa. D'aquesta manera, els de Santa Eulàlia cedeixen el liderat. I per últim, en tenis taula, bona victòria de l'Hospi a la pista del Ciervo. L'Hospitalet Bellesport va tornar a demostrar dissabte passat que a casa és un conjunt molt sòlid. Tant és així que de moment compta tots els seus enfrontaments al poliesportiu Sergio Manzano en ple de victòries. La seva darrera víctima va ser un conjunt de la part alta, l'equip balear del Picassent, el que va superar per 6-4. Cal dir que durant la primera part el partit va estar molt igualat. El Picassent va estar molt bé en defensa. El Bellesport va haver de suar de valent per poder crear ocasions clares de gol.
Al final dels primers 20 minuts, el marcador reflectia un empat a 1. A la represa, el Bellesport va sortir més fort i decidit a pels 3 punts. Fruit d'aquesta iniciativa, els de Bellvitge es van posar 4 a 1. A partir d'aquest moment, el Picassent va arriscar jugant amb porter jugador per tal d'intentar reduir distàncies. Un esforç, podem dir, estèril, ja que el duel va acabar amb victòria pel Bellesport, que ara mateix està a la part alta de la classificació. La propera jornada, partit clau a la pista del Pia Sabadell. Pero bueno, en la segunda parte creo que sí que hemos salido con una marchita más y bueno, el resultado ahí de ponernos 4-1, ¿no? Bueno, creo que hemos sido justos vencedores. Ellos al final lo han intentado con portero jugador, pero bueno, así en grandes rangos creo que hemos jugado mejor. Y bueno, peleando, cada partido es un mundo. Ganar en esta categoría es complicado, o sea que vamos pasito a pasito. Y bien, estamos contentos con el trabajo del equipo, creo que se está haciendo un buen trabajo. Y bueno, y ya veremos dónde nos pone al final de la temporada. Bé, hem començat la primera part que l'entrenador no ha sortit molt content, la veritat, ens hem fotut una bronca bastant forta a la mitja part per activar-nos i la veritat és que ens ha anat bastant bé, perquè els primers minuts sí que és veritat que la primera part hem tingut trams on estàvem bastant bé, hem trobat molt a l'Aleix, que últimament pues, ens estava costant més connectar amb el pivot i avui, en canvi, ha estat excels. Ara fa 3 setmanes que van arrencar els Jocs Escolars de l'Hospitalet, on s'espera la participació de 7.000 participants. I aquest dissabte tindrà lloc a més el tradicional cross escolar al Parc de la Feixa Llarga, on també s'espera una alta participació. Dues bones excuses per trucar al director del Consell Esportiu de l'Hospitalet, Edu Galí, per parlar d'aquests temes aquí al plató de televisió de l'Hospitalet. Bona tarda, Edu. Què tal? Com va? Molt bé. Doncs comença el curs escolar, amb tots els jocs escolars, però arriba aquest dissabte potser la cita més emblemàtica que organitza el Consell Esportiu de l'Hospitalet, que és el cross escolar, una cita on suposo que l'escenari serà l'habitual, el parc de la Feixa Llarga, i amb 4 circuits. Correcte. Sí, sí, fem 4 circuits, igual que l'any passat, el traçat és pràcticament el mateix, amb la sortida i arribada a la zona del Cirque du Soleil, la sortida bueno, una mica per fora, diguéssim, a la part del pàrquing, i l'arribada dels 4 circuits es fa a l'estadi, a la zona tancada, com si diguéssim, de l'espai del circ. Una cita molt especial pels infants i joves de la ciutat, on habitualment no hi ha bon ambient, obsequis per tothom, i ja l'any passat vau estrenar el que era la causa solidària, va ser concretament 1 euro per cada participant el que es demanava i tota la recaptació anava cap a Tallers Bellvitge per reparar el seu local. Enguany es manté la causa solidària i si és així, amb quin objectiu? No, enguany hem modificat, la causa solidària aquest any és per una entitat que es diu Héroes Sin Capa, que treballa per nens amb autisme, al barri de Collblanc. Han acollit molt bé la nostra proposta, que es va fer una decisió consensuada amb la comissió directiva, i el que no farem és recollir l'euro per participant, perquè logísticament ens suposava molt de problema, llavors és l'entitat la que farà l'aportació d'un euro per cada un dels arribats a meta, i a banda d'això obrirem la possibilitat que les entitats que vinguin, o les persones en particular que vinguin, puguin doncs, adquirir el dorsal zero i fer doncs, aportacions voluntàries amb una entitat que de veritat que té un objectiu molt important i que s'ho mereix. Com anem d'inscripcions i si encara estan obertes? Sí, sí, estan obertes les inscripcions. De fet, fins i tot el mateix dia de la cursa hi ha obert un punt d'inscripció en el qual la gent que no ha pogut inscriure's abans pot anar-hi el mateix dia de la cursa, es pot inscriure allà. Ara mateix fluixes, perquè sempre al cross ens passa el mateix, no? Que diguéssim que entre dimarts, dimecres, dijous de la setmana del cross és quan hi ha tot comença a agafar caliu i quan comencen a haver-hi moltes inscripcions. Ara mateix potser estem al torn de les 500 inscripcions aproximadament, però creiem que arribarem, com sempre, doncs està entre el voltant dels 1.500, 2.000 arribats a meta. En aquestes xifres ens volem moure. Sempre ho comentem, no? Però és un dia, una cita molt especial per tot el Consell, perquè jo diria que tots els integrants del Consell, més lligats directe o indirectament, hi participen d'aquesta festa, d'aquest cross. Sí.
És una festa en la que, com tu dius, fem participar moltíssima gent que nosaltres ja tenim habitualment dintre de la nostra estructura, del nostre organigrama. Venen moltíssimes entitats, venen escoles, venen professors d'educació física, s'impliquen molt. La gent nostra, la comissió directiva, doncs, també venen allà a fer de voluntaris, a omplir motxilles, a omplir bosses, els voluntaris de l'Hospitalet. Bueno, al final s'aplega moltíssima gent i és una cosa molt xula. Hi ha patrocinadors, hi ha gent que potser durant tot l'any doncs, no tenim pràcticament contacte amb ells i quan arriba el Cross doncs, no fallen mai, no? McDonald's, Pere Rincón de Soto, són uns clàssics que mai fallen a la... A la cita, els tècnics de l'Ajuntament que també ho fan possible, tant el personal de manteniment com els tècnics d'esports, són gent que està treballant des de fa molt de temps perquè tot això doncs pugui tenir èxit. I argumentava també a la introducció de l'entrevista, ara fa unes setmanes, a meitat del mes d'octubre, van començar els Jocs Escolars d'aquesta temporada, 47 anys ja organitzant Jocs Escolars a l'Hospitalet. Crec que enguany han arrencat uns 6.000 participants, uns 700 més que la temporada passada. Crec que espereu que a final de temporada hi hagi més de 7.000, però bueno, al cap i a la fi és una tasca titànica la que feu des del Consell Esportiu per tal que aquests infants i joves doncs, puguin practicar de manera regular l'esport a la ciutat en un ventall de disciplines esportives molt i molt ampli. Sí, sí, la veritat és que estem molt contents. Avui repassaven xifres i justament ara mateix en tenim 343 equips. Diguéssim que ha començat tota la banda d'esport d'equip. Tota la part d'esport individual comença una mica més tard, entre el mes de novembre i desembre comencen alguns esports i a partir del gener uns altres. Llavors aquí torna a haver-hi una allau de noves inscripcions, igual que a la segona fase d'esports d'equip també tornen a haver-hi més inscripcions, amb la qual ara mateix estem, com tu deies, en 6.000 inscripcions. L'any passat amb aquestes alçades en tenien 5.300 pràcticament, o sigui que és un increment elevat. I ja et dic, i ara mateix repassant el nombre d'equips tenim 343, l'any passat vam acabar la temporada en 333, és a dir, tot el que vingui de més doncs suma més equips respecte a la temporada anterior, és a dir, les xifres estan sent molt bones. I llavors doncs, bueno, doncs ara ho hem de dotar tot això del dia a dia, no? Del treball tècnic perquè la competició estigui ben organitzada. Unes competicions, uns jocs escolars, on a banda dels resultats esportius també hi ha d'altres classificacions, ho hem comentat més d'una vegada, hi ha la classificació paral·lela amb valors, també ho va aplicar el que és el codi ètic, no? Aquest document que intenta regular el bon comportament de tothom. En definitiva, no tot és guanyar, no? No, totalment. Vull dir, al final nosaltres el que apostem és per un esport molt democràtic, que pugui tothom participar-ho independentment de quin sigui el seu nivell i que tothom pugui tenir èxit. I al final, doncs, com tu dius, nosaltres li donem molta importància a aquestes classificacions. La gent potser durant la temporada doncs, està més pendent de si guanyen o perden, o tal, però després es motiva moltíssim quan arriba al final de la temporada, organitzant la Festa dels Valors i els equips que millor classificació han obtingut a la classificació en valors pugen allà i reben un premi que a més no és un premi només pels participants, és un premi pels participants, per les famílies, pels entrenadors. Llavors això és molt maco, jo crec que li dona un factor afegit amb aquesta classificació molt important i te n'adones que la gent es preocupa, és a dir, et truquen i et pregunten per què han rebut una classificació més baixa o més elevada en aquesta part dels valors. Nosaltres li donem molta importància amb això. Llavors ara també doncs, dintre de poc organitzarem una jornada de manera conjunta amb el Centre d'Esports Hospitalet i amb l'organització també de l'Ajuntament, al Barrades, amb unes xerrades de sensibilització per donar una mica de contingut a aquest tema també de transmissió de valors. A més, puc donar fe perquè sempre que bueno, les tres edicions de la Festa del Valors, de darrere el Teatre Joventut, realment vam anar a cobrir l'acte i els premiats amb valors realment els entrevistaves i li donaven molt valor, molta importància al fet d'haver quedat ben amunt en aquesta classificació, és a dir, que s'ho prenen seriosament i crec que és molt, molt important. A banda, crec que també, ara que parlem d'activitats, ara comentaves aquesta xerrada en valors del proper 30 de novembre en col·laboració amb el Centre d'Esport l'Hospitalet, crec que també he organitzat una trobada d'escoles de bàsquet i a més fent-lo coincidir amb el torneig júnior Ciutat de l'Hospitalet que tindrà lloc el cap de setmana del 15 al 18 de desembre a l'Hospi Nord. Sí, correcte. Nosaltres el format de la trobada d'escoles de bàsquet és una cosa que fa molts anys que organitzem a la ciutat, que està molt arrelat, que participen pràcticament tots els clubs de la ciutat amb les seves escoles. Estem parlant de participants d'entre els
5-6 anys fins als 8-9, és a dir, tot cistella mini, nens molt petits i nenes molt petites, i pues, és la típica trobada en la qual no hi ha classificació, en la qual es van enfrontant els equips i amb un caràcter molt festiu. Llavors el Paco Caballero, el director del torneig, es va posar en contacte amb nosaltres de fa ja un parell de mesos i li hem anat donant una mica de forma amb aquesta trobada i insistia en el fet de que ells muntaven un torneig que lògicament té moltíssim prestigi, segurament és el més important d'Espanya i un dels més importants d'Europa, i volia que d'alguna manera es veiés doncs, aquest treball que es fa en les escoles de bàsquet. Llavors ens va oferir la possibilitat de participar, hem anat donant-li forma una mica a tot això i el que farem serà el pàrquing de la zona esportiva de l'Hospitalet Nord, doncs muntarem allà tota la festa, els participants podran tenir entrada lliure a les seves famílies per veure partits del torneig, en algun moment també entraran els nens i faran alguna activitat a dintre del pavelló, vull dir, jo crec que pot ser una cosa molt xula, i el fet de doncs, estar allà amb nois i que probablement dintre d'un temps doncs, els vegin a la tele, o jugant a Lliga Endesa, o jugant a la NBA, fins i tot algun d'ells, doncs sempre ajuda. Vull tornar al tema de jocs escolars, perquè ara estava pensant, i també vull ser redundant en el que comentaven abans amb el respecte al cross escolar, que és possible gràcies a la col·laboració, a la feina desinteressada de desenes, centenars de persones. També ho és en els jocs escolars, no? Perquè a vegades sembla molt simple, no? Tenir el nen o la nena, el fill o la filla i portar-lo cap setmana a jugar i sembla que tot estigui i estigui fet, no? I darrere de tot això, darrere de l'organització de les competicions, dels arbitratges, de la coordinació, de posar-te d'acord amb les instal·lacions esportives, hi ha una feinada de por darrere i crec que, per ser justos, ho comentem poc. Sí, tens tota la raó. Hi ha molta gent que treballa i que ha de fer les coses de manera molt coordinada i molt ben feta. Nosaltres tenim el recolzament de la ciutat, com tu dius, dels responsables de les instal·lacions esportives que donen sempre tota la facilitat del món perquè es puguin desenvolupar les competicions, dels responsables de les entitats, perquè al final els propis coordinadors, doncs, el típic que pot passar en un partit X, que ve un equip sense el material esportiu i sempre ens hem trobat la bona intenció per part de tothom de que aquella gent ha de poder jugar un partit i els deixen les pilotes i els petos i el que faci falta perquè puguin jugar. I després doncs, els tutors de joc, clar, aquesta gent fa una feina molt important perquè al final és la nostra cara visible dintre de la jornada. És a dir, nosaltres ara tenim al voltant de 80 persones que cada jornada el responsable de la competició els envia a una instal·lació esportiva i ells són la cara del Consell Esportiu. Si ells no arriben de manera puntual, no segueixen el reglament, no fan una mica aquesta tasca pedagògica amb els nens i nenes, doncs no ens estan deixant bé. Llavors aquesta tasca doncs, és fonamental. Hi ha moltíssima gent darrere que, com tu dius, no ens adonem. Els entrenadors, els que estan en cada un dels equips. Vull dir, tota aquesta gent fa una participació i són els que al final són la clau de l'èxit. No del número de participants, però sí de la qualitat esportiva del producte que estem duent a terme. Feinada per organitzar el cross, feinada per organitzar i fer possible els jocs escolars i feinada també per dur a terme i que sigui possible les extraescolars esportives en 48 escoles de la ciutat amb 121 monitors. La raó de ser del Consell és que tots els nens i nenes no tinguin excusa, no, per practicar esport, ja sigui amb els jocs o amb les clàssiques extraescolars. Mira, d'això estem molt orgullosos i a més jo crec que és un factor diferencial, que no sé ara mateix si hi ha molts consells esportius que puguin dir que tenen tanta incidència amb el territori i sobretot amb les escoles públiques, perquè nosaltres ara mateix estem presents a 48, però dels 48, 43 són centres d'estudi de primària i secundària públics. Hi ha 4 concertats i després hi ha un casal de gent gran amb el que també participem. Però al final és un terreny dur, és un terreny on costa de vegades dinamitzar l'activitat i tenim una estructura tècnica que fa possible que aquests 121 monitors no és fàcil, és que és molt, molt, molt complicat trobar gent preparada, titulada, amb horaris disponibles, amb ganes, amb motivació, per poder portar un equip de nens i nenes, i ho aconsegueixen, i avui els hi falta un, i jo no sé com ho fan, de veritat, però demà ja en tenen un altre que estarà preparat per poder donar la sessió en una escola. És patejar-se molt la ciutat, és conèixer molt la ciutat, i és treballar colze a colze doncs, amb les AFAs, amb els professorat d'educació física, amb tota una estructura de gent que si els altres són voluntaris, com dèiem, tots de joc, etcètera, etcètera, doncs aquests ni te cuento, vull dir, aquests sí que dediquen hores i hores i hores del seu temps d'una manera completament altruista.
i tenia dues qüestions més per anar acabant. Una és el projecte, a l'Hospitalet Tothom Suma, un projecte que, no, que integra persones amb discapacitat intel·lectual a ser ajudants de monitors esportius. Un projecte que jo sempre dic que és molt fort perquè va néixer setmanes abans de la pandèmia, del confinament, no? I jo crec que això l'ha fet ser més fort perquè acabada la pandèmia doncs continua molt, molt fort i imagino que enguany hi haurà, no sé si hi ha la tercera edició. Sí, la idea és durant aquesta temporada organitzar una tercera edició, segurament serà a principis de l'any 2024 que organitzarem la tercera edició. I després una altra qüestió que ens plantejàvem amb el responsable de formació era d'alguna manera fidelitzar la gent que ja tenim dintre del projecte. És a dir, ells estan diguéssim, donant les sessions i fent de voluntaris dintre d'entitats de la ciutat, però d'alguna manera perden una mica o perdem una mica el contacte diari amb ells. Llavors el que fem ara, el dia 25 de novembre, doncs organitzem com una mena de curs de reciclatge amb ells, ens veiem allà un dissabte al matí i estarem durant 4 hores amb tots els monitors del projecte de l'Hospitalet Tothom Suma fent una activitat conjunta, una part una mica més, com si diguéssim, teòrica, de més activitat de contingut i després una part una mica més lúdica amb una persona que farà unes dinàmiques entre ells i a més que jo crec que li donen també una mica de cohesió a la gent que participa al projecte. A més, és un projecte del que també estem molt contents, molt orgullosos i només veure tota aquesta gent com participa, com s'ho pren, com li agrada, com estan involucrats dintre les entitats esportives de la ciutat, tot això ja t'omple de per si. I acabo, Edu, amb la propera assemblea del Consell Esportiu de l'Hospitalet, perquè crec que ha d'escollir nova junta directiva, crec que és d'aquí dues setmanes i escaig, el 28 de novembre. En definitiva, això, no? Una assemblea per renovar el que és l'òrgan, la junta, no? Sí, ara no recordo si el 28, t'ho he dit jo la data, però no recordo si el 28 o el 29. És un dimecres, segur, al Centre Cultural de Bellvitge. I aquí, doncs, clar, la junta directiva actual doncs té mandat fins ara, fins al 2023, i llavors el que es fa doncs és escollir una nova comissió directiva seguint els estatuts de l'entitat. Ja s'ha enviat tota la informació a totes les entitats i escoles de la ciutat i ara doncs la gent que vulgui participar del dia a dia de la nostra entitat i enterar-se del que fa el Consell i prendre decisions importants dintre de la comissió directiva doncs té la possibilitat de presentar-se en aquestes eleccions. Perfecte, doncs hem parlat d'un bon grapat de temes, tota la feinada que teniu per davant aquest curs i res, agrair-te com sempre que et truquem perquè vinguis, la teva presència i això, molta sort i encerts de cara a aquest curs. Així que Edu Galí, director del Consell Esportiu de l'Hospitalet, gràcies per ser-hi aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs amb l'entrevista a Edu Galí acabem l'ELAC en joc d'avui dilluns 13 de novembre. Tornarem nosaltres el proper dilluns amb tota la informació esportiva de la ciutat. No hi falteu i que tingueu una molt bona setmana.